Bueno, avui parlarem sobre la vitrina o escaparata del naixement que teniu aquí al Museu Romàntic, que és un llegat del senyor Llopis, als anys 40, i és una obra de finals del segle XVIII, principis del segle XIX, i és una obra que s'havia atribuït a Ramon Amadeu, que és, diguéssim, el pessebrista més antic que es coneix a Catalunya. El 1758 es produeix una moda, és a dir, Carles III, quan arriba de Nàpols, s'ha mort un germà aquí a Espanya, i llavors arriba Carles III, importa una moda, que és la moda molt famosa allà a Nàpols, dels pessebres, que llavors fa que la monarquia vagi fent figures de pessebres, però en canvi també la noblesa, l'aristocràcia i en aquesta època també la burgesia catalana també vulguin tenir aquests elements per ordenar les seves cases. És a dir, és un element molt habitual a finals del segle XVIII. Llavors, clar, són peces normalment que venen de Nàpols i es fan de ceràmica. No? En canvi, la tradició catalana és més de fusta i també, clar, comprar un producte d'importació, comprar un producte autòcton també és diferent. Llavors, comencen els escultors catalans a fer obra i aquesta es tracta d'una obra catalana, és una obra en fusta, feta per un escultor català. I més té una altra gràcia, que és aquest paperet que trobem aquí, que és un paper amb manuscrit que dona dies d'indulgència, és a dir, és una cosa on es pots trobar amb viacrucis o amb ermites, és a dir, que et donen dies de perdó si vas a, si reses davant de la imatge. I a més hi ha una nota que es fa fàcil datar-la, a part de l'estil que té l'obra, és que diu que les indulgències les atorga l'arquebisbe de Tarragona, anomenat Antonio Vergosa. I és un arquebisbe que només està un parell d'anys al càrrec, que és 1818-1819. Fa que tingui força gràcia, no? És una obra bastant interessant i que no se n'han conservat tantes a Catalunya d'aquest tipus.